Terrassa serà durant els propers 12 mesos ciutat catalana de l'esport. Aquest dimecres ha rebut el distintiu i la bandera que així ho acrediten de la mà de la Fundació Catalana de l'Esport en un acte al Saló de Plens de l'Ajuntament. La designació vol destacar el compromís de la ciutat amb l'esport i amb el foment i la difusió dels seus valors. A més, vol fer de Terrassa la ciutat catalana de referència a nivell esportiu fins al mes d'abril del 2023. Terrassa és el tercer municipi que rep aquest reconeixement després de les designacions de Calella i Lloret de Mar el 2019 i el 2020. És tot un honor haver-lo pogut rebre com a alcalde de la ciutat. És evident, tots els que esteu aquí, tots els que esteu aquí sabeu que Terrassa té un vincle històric molt important amb l'esport. Terrassa ha escrit moltes pàgines en el seu passat a través de l'esport, però també les està escrivint actualment i en té moltes dependents en el futur. També vull remarcar que aquesta capital europea de l'esport no només ha de ser per l'esport d'èlit, sinó també volem que sigui per l'esport de tota la gent, de totes les edats, de les escoles, de la gent gran i de la gent que potser està més apartada de l'esport o de l'activitat física, si voleu dir-ho. La Fundació Catalana de l'Esport remarca de Terrassa la feina, la difusió i la pràctica esportiva per tothom, utilitzant l'esport com a instrument de salut, integració, educació, igualtat i respecte. També la celebració d'esdeveniments de projecció internacional. A més, ha valorat altres factors com la inversió en instal·lacions, els programes per a infants i joves, així com per a gent gran, persones amb discapacitat i col·lectius en risc d'exclusió.